quan em van adjudicar el tema, la veritat és que per una vegada ho vaig veure ràpidament de què podia parlar. Les pedres, i el títol ho diu, per a mi les pedres, totes les pedres, conten la història d'un moment determinat d'un poble. I lligat amb això, hi havia un altre tema que a mi sempre m'ha preocupat moltíssim, que era el tema de la memòria de les persones. Siga la memòria de les persones que estan, que han patit la repressió i que han fet desaparèixer, o persones que per malalties acaben perdent la memòria i no acaben reconeixent en quin lloc viuen o no recorden ja el nom dels seus éssers estimats. Aleshores vaig pensar que d'alguna manera podia recrear el tema de la memòria unint la història d'un poble, en aquest cas de Sagunt, amb la història d'una persona que paulatinament està perdent la memòria.